Sobre l'ordre. Mira, el problema que aquí tenim és aquesta granja i aquesta. És esta d'aquí, esta és la pista que tienes sí. Ahí, i l'ha saltado en un punto i ja l'ha saltado. L'ha saltat per... Mira, sí, aquí tenim un punt d'emplaçament. Veus aquest camp d'aquí? Sí. Aquí...